Congrés, evidentment, molt positiu i sobretot el que penso és que el que s'ha posat de manifest és el potencial que hi ha a totes les entitats a nivell de voluntari, de treballar gratuïtament, altruísticament, etc. I crec que això ho ha de tenir en compte l'Ajuntament. Nosaltres allà a Sarrià ens trobem una mica amb el conflicte amb els centres cívics, que els centres cívics tenen personal professional i remunerat i per tant poden fer moltes coses i això a vegades en els centres culturals o el meu, que també a sobre és parroquial, ens costa més perquè ens falten recursos. I penso que això és una cosa que s'ha posat de manifest, que potser s'ha de comptar més amb els voluntaris i amb els que treballem, diguem-ne, sense cap ànim de lucre i que fem tantes o més coses que els centres cívics que tenen a darrere un potencial econòmic important. Nosaltres, a més, estem dintre de la taula d'entitats de Sarrià i llavors, diguem-ne que ja som unes 10 entitats ara actualment que estem coordinades i llavors fem inclús projectes comuns. I també penso que això ens ha ajudat a sortir del nostre barri i a veure que hi ha altres llocs que també fan coses semblants, perquè si no tens tendència a tancar-te una mica i com a nivell de barri hi ha moltes coses, però jo he trobat molt vàlid veure totes les altres entitats que hi ha i conèixer inclús entitats de les quals no teníem ni idea que existien.